Bueno, penya, si ja semblava que la setmana hagués d'anar brutal, és que què millor que una setmana històrica que 2 setmanes històriques, perquè és que va cap a aquest camí, eh? Perquè jo ahir m'estava a punt de fer un vídeo, se'm va començar a anar a la merda tot, com em passa molt sovint a mi, amb tota l'electrònica i tal, i és una bendició, perquè jo només anava a comentar el xiringuito, que estaven plorant i totes aquestes merdes que estan fent, perquè vaya tela, que estan, la plorada que estan fent al Madrid, que estan quedant com un equip tan penós que hasta em fot pena. És que hasta em fot pena sent del Barça, però bueno, pena de peneta, de dir, el rival, això és un rival, o sigui, tan ràpid us veniu a baix, tan ràpid us carregueu Mbappé, i després lo de la gala de Balón d'Oro. Però bueno, comencem per el xiringuito, o sigui, sentir aquesta gent que s'ha omplert la boca de merda, de merda i de merda durant tota la setmana, durant tot l'any, que volien acabar la Lliga al desembre ja, els flipats aquests, i ara que l'havien d'escopir-nos-la amb tot el gust a la cara, doncs se l'han d'empassar, que costa més que escopir-la. Pues us foteu. Quina ganes tenia de veure l'Edu Aguirre així amb la cara de pa i de lluç, així que no sabia ni què dir, i dient, bueno, el Barcelona felicidades, pues que no sé per què el Madrid, no? Perquè anàveu caminant i porteu anys que aneu caminant i us penseu que els últims minuts tot és una festa i guanyareu sempre, pues tot això s'ha acabat ja, home, cagar, home, tanta tonteria, aquel partido de niños contra mayores, que si los niños no deben jugar el partido, pues niños, 4, i no només us foten 4, us humilla el rival, que no teniu cap millor idea que jo tenia Florentino com per un tio intel·ligent, que es dediquen a no anar a la gala de Balón d'Oro perquè Vinícius sabien que no guanyaria. Però com podeu ser tan burros, però tan burros, de fer això i demostrar que davant de tot el puto món que us han fet memes els del Balón d'Oro de França, o sigui, França us ha rigut de vosaltres. Això se'm tocava un fondo que vamos, jo flipo. O sigui, és que no em surten ni les paraules, perquè és que és un tiro al rabo que s'han pagat ells sols que no calia. És que el 0-4 era suficient, ja anaven a la gala amb cara de tontos, però és que no anar a la gala és un acte de covardia i de què es pensen, que sempre els han de guanyar-ho tot i si no, no val. Però què són, nens de 3 anys? Nens de 3 anys? Bueno, és que és acollonant. S'ha de ser subnormal olímpic, però bueno, m'encanta, ells mateixos, ja veurem, perquè de moment només han sortit memes, però és que això durarà. I la setmana la podem culminar molt gran, perquè dissabte, a veure que ho miri aquí, dissabte a les 9, el Madrid se'n va al camp del València. Allà es cantarà Vinícius Balón d'Oro, que això ja serà un punt per mi, un punt de dir, aquest partit, si puc el miro. I després, si el Madrid li dona per perdre contra València, que està en la merda però ben enterrats, ens anem al dissabte contents. Però és que el diumenge a les 4:15, perquè no hagis d'esperar tot el dia, apareix l'Espanyol, es planta al nostre camp, bueno, al seu antic camp. És que clar, els hi podem, si tot va bé, i Hansi Flick l'ha explicat ben explicat, que el partit contra l'Espanyol és com, no és com el clàssic, però és un partit on que si n'has fotut 4 ara n'has de fotre 8, pues com passi, no sé. Jo vaig estar repassant els meus vídeos del canal i tots són 4-1, 5-1, 4-0-4, al final hauré de fer els vídeos aquí vestit amb flors així com una bailadora del paraíso, perquè de veritat que només hi ha alegries, joder, no sé si seria un amuleto de suerte pels 4 o 5 que em mireu, però bueno, hòstia, 4 o 5 privilegiados, los únicos. Bueno, 4 o 5 no, alguns més, però hòstia, guai, quina passada, tios. I per tant, com que perquè hem combinat una setmana històrica, vaig començar fent el primer vídeo del canal comparant els jugadors en termes, diguéssim, de discoteca, no? En elementos d'una discoteca, i avui faré el mateix amb els jugadors que van estar al partit contra el Madrid, comparant-los amb vehicles. Per què, preguntareu? Doncs perquè m'ha sortit de la collonera. És que això així de clar, això va així. En fi, bueno, començarem, però no es comença al principi. El principi que tenim, a la porteria tenim Iñaki Peña. Iñaki Peña seria la moto del Telepizza. Té la seva funció, a vegades falla, però bueno, normalment fa la seva funció, va bé. Koundé, el quitanieves seria Koundé. No és molt ràpid, però és molt fiable i em deixa la carretera neta. Literalment el que fa Koundé. Que per cert Koundé m'encanta
M'encanta l'adaptació que està fent de Lateral, perquè és que tant amb el Xavi era tant de plorar, jo vull ser central, jo vull ser central. Pavila, desperta, central, lateral, i si diu de davanter centre, et fots de davanter centre. Punto. S'ha acabat la discussió. Qui mana? Per què collons està l'entrenador? Per què està l'entrenador? Per oferir-vos anar a menjar el salvaje? Aquí s'han acabat totes les tonteries ja. Aquí, a Alemanya... A veure, amb Covarsí i Íñigo ja sabeu que a mi tots els vídeos els puntuo i els tracto com a iguals, com a família, perquè ja ho són, llavors ja li dic Covarsí Íñigo, amb NH perquè s'ho mereixen a l'Ornaldinho. Covarsí Íñigo. El Covarsí Íñigo seria el típic tren de les pel·lícules que talla una persecució letal, d'aquesta, pot ser policia, pot ser els dolents, pot ser el que vulguis, que dius, a passar el tren, ja està. No pots fer res, no pots rodejar-lo, ho has d'esperar, pots encendre un cigarro i veure com se'n van el teu objectiu. I això és el que fa Covarsí Íñigo amb els seus enemics, amb els seus delanters, o com els hi vulguis dir. Valde. Valde seria la saeta de fuego, que és l'escombra més ràpida del món màgic de Harry Potter, però has d'aprendre a controlar. I això és bàsicament el que és Valde, un tio que ja vaig dir que per mi de la plantilla és dels joves que més projecció encara pot tenir. Bueno, si Pedri millora, pues no sé qui tindrà davant, en Iniesta amb el pèl de Super Saiyan, però bueno, amb pèl, potser Iniesta amb pèl. Després, Marc Casador. Marc Casador ho tinc clar que seria un cotxe familiar d'aquests, un sub guapo que t'hi càbiguen tots els nens que no t'has fotut la fundeta, perquè en tens 4 ja i has comprat allà un cotxe per anar a algun lloc amb tota la canalla. Però el cotxe està molt bé perquè et dius, hòstia, mira això, pots anar amb el teu veí, amb el teu col·lega i dir, mira, quan tires enrere, foto de llum, saps alguna que dius, pensava que era una merda però al final m'agrada, hòstia, va molt bé, molt bé, mai m'ha donat cap problema, no va al mecànic, fantàstic. Casador. Pedri seria una muntura legendària a qualsevol joc d'aquests de pay for win, saps? El nen plorant i el papa, sisplau, que cada dia em matxaven, cada nit ploro, cada nit estic en depressió, sisplau, i al Nadal li cau la cartita de la puta muntura i al final has passat el joc. Pedri és això. I cuidado, que li pots pujar de nivell. Rafinha és un Mustang reparat de la Pimp My Ride del canal de la sèrie aquella de l'MTV que t'arreglaven el bitxo. I Rafinha seria un Mustang que està sorprenent els mecànics de dir què collons hem fet. Mira, sap què? Que li comprem, per quan el vol? N'hem preparat nosaltres, però per quan el vol? No sabíem que aquesta bèstia podia fotre això. I és una mica el que seria Rafinha. A veure, Fermín aquí anirà Fermín, perquè una mica ho estem fent per ordre, perquè Fermín va jugar a mig centre ofensiu, però vaig canviar perquè vaig decidir canviar el seu vehicle. Lamine Yamal, bé, doncs Lamine Yamal bàsicament és el Núvol Quinton. És una cosa màgica que no s'explica i que està per allà i, bueno, segueix el Goku perquè... No he trobat el Goku, perquè si trobem un Goku seria la polla, però bueno, és que també és el Goku, ell és tot el conjunt. Però és el Núvol Quinton, hòstia, què millor. Després tenim a Fermín, per fi. Fermín seria la ranxera poli del San Andreas. Aquestes que quan ja t'anaves per terrenos ja de pueblos t'apareixien les ranxeres que t'apareixien de carretera en carretera, tiraven, explotaven, et perseguien amb foc i explotaven al teu costat, es volcaven, fotien de tot. És que és això. Fermín és la cabra més boja que he vist del monte. És la puta bèstia. Va per allà, fluca, i a més té les seves coses, té gol, com els cotxes aquests. Lewandowski és Optimus Prime. És el puto líder de tots els vehicles que existeixin d'aquí. És que m'agrada molt que Lewandowski estigui agafant el paper de capità, per mi. O sigui, Rafinha és capità, Rafinha ha donat això i li ha donat com una mena de boost, saps? És el rotllo, li han donat això i és sent important. Però Lewandowski aquest any es nota que ell es veu que ell és un tio amb molta més experiència que totes les crios que hi ha allà, i que aquest any li està agradant. Quan celebren els gols es nota molt, així com paterni. Potser perquè és més alt, també, però és com, veniu, fills meus, que aquí sortirem campions. Després, mira, per cert, abans de seguir, perquè aquests han sigut els titulars, d'això, que després dic que mai escric res, vamos, des de l'escola que no escrivia això, tant. Una pàgina i pico. Més, ara venim als suplents, va entrar Gavi. Gavi sempre és una mica més que Fermín. Perquè Fermín és una bèstia, però Gavi és més bèstia. Llavors Gavi seria la nau del Predator, que sempre arriba a la Terra, que dius, hòstia, per ser una nau de l'espai
no està molt ben muntadeta, perquè arriba i la lia, xoca contra el terra, foc, i a sobre baixa el bitxo i vinga, i més foc, i més destrucció letal massiva. Pues bàsicament això és el que fot Gavi quan entra. I és el que senten els rivals quan veuen el Gavi entrar així amb la cara com de tontet, així... Fot por Gavi. És petitet però no sé quina mena de què està fet aquest tio. Després entra el nostre amic Dracomalfo i Olmo, que seria el Renault de Fernando Alonso del 2005. És que està molt bé. Està molt bé aquest tio, porta la fletxeta verda cap amunt i tot el que fa m'agrada i jo també li tindria que dir perdó perquè el fitxatge em va semblar totalment innecessari i molt inflat, però jugant com està jugant, bien pagado el tanto. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong seria un antic cavall de competició que l'han posat a carregar i transportar allà doncs amb la família gitana o amb, bueno, el que utilitzi cavalls per transportar algú. I, bueno, jo el que penso és que si Flick aconsegueix de tornar a posar-lo a caballo de competició, aquí Disney té pel·lícula. Té una pel·lícula perquè, vamos, i de superació i tot el que surt de les pel·lícules de Disney i acaba explorant allà. Tindries a Frenkie de Jong. Jo espero que es posin tots en modo alerta de dir si no li foto canya no jugaré i això sigui competència. Pam, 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 no, tu la cagues no jugues, pum, pam, l'has cagat molt ràpid, vinga, ja veuràs com l'aprèn, vinga, pa, pum. Ara ven al mercat d'hivern un fitxatge, saps? No sé si es pot, o si el volem, però pam, saps? Per fotre més pressió allà, un lateral o alguna cosa. I per acabar, Hansi Flick és un Eva de l'Evangelion, no sé si potser no ho coneixeu, és d'un manga, però és que no sabia quina màquina, perquè si ha fet màquines no sabia quina deïtat podia agafar i pues, l'Eva Evangelion, per qui no ho sàpiga, era una sèrie d'anime molt famosa que venien com sèries de, jo que sé, molt grans i molt destructors del món i ho anaven a arrasar tot i tenien uns robots que s'hi ficava un pavo i amb allò ho combatien. Pues això és Hansi Flick, que ha vingut a salvar el Barça. I ho està fent, no només ho està fent, sinó és que s'està traient el rabo a passejar, que li deu tenir més vermell que el cap del bolet del Mario. I fins aquí seria el vídeo que tinc. Em sembla poc? Pues a mi no. O sigui que, a veure si podem fotre, jo que sé, una festa el diumenge, perquè si li fotem un carro a l'Espanyol, el Madrid li dona per cagar-la i perdre allà al camp del València, i els de València se'n riuen de Vinícius, i Vinícius acaba plorant en una cantonada del camp, jo no sé què puc arribar a fer, la veritat, no sé. I bueno, ala, un petó, no us diré que us doni més pel cul, perquè és lleig, però que us doni més pel cul. Vinga.